Divendres 31 de maig i com en cada últim divendres de mes, el Centre Social acull una nova edició del Cafè Teatre. Sopar en bona companyia i esta vegada moment per a gaudir d'un espectacle musical amb el grup local dels Howard. Una nit on el Centre Social va presentar un ple absolut, ja que cada actuació dels Howard en la Pobla desperta molta expectació. I són moltes les persones que volen tornar a sentir en directe la música de la seva joventut, amb el repertori clàssic dels Howard i amb una novetat que el grup havia preparat. Hem fet també unes incorporacions d'un compositor holandès que venia a Holanda, vingué al concert que farem en Holanda i se quedà amb nosaltres, ens envia les partitures, ens envia també el que era l'àudio que ja havia fet al pianet i anem a fer dos temes d'ell, un tal Fred Samelius, que va molt bé. Després també segurament serà la tercera que anem a fer, una adaptació d'aquest tema mític de Procol Harum, que era Noches de Blanco Satén, i l'anem a fer tipus xinamí sinfònic, el teclatge, el virtuós de Juan Hernández, i crec que els agrada molt. I per la demés, bueno, pues, temes de mis russos, anem a fer Forever a Neve, que s'ho donen i dins de les melodies i balades i tal. I després, com a fin de festa, així en la Pobla, quasi en una tradició, el nostre guitarra rítmica, que fou cantant en aquells entonces, cantarà tres cançonetes d'Adamo, de Roberto Carlos i tal. El grup Los Howards es constituí l'any 1965 i el seu retorn a l'escenari ha permès reviure la música d'una dècada de gran efervescència musical. El seu repertori el conforma música instrumental de grups coneguts com The Ventures, The Shadows o Sputnik. Els Howards van estar allunyats dels escenaris molts anys, però l'amistat entre tots els seus components i el seu amor per la música es feu tornar als escenaris l'any 2013 i des d'aleshores no han parat. I la seva tornada als escenaris ha sigut molt productiva per al seu estil musical, ja que després d'ells altres formacions desaparegudes han tornat als escenaris. Gràcies a que nosaltres hem tornat a fer tot això, hi ha molta gent de grups d'aquell entorn mític que s'han tornat a formar i de fet, l'últim dissabte de cada mes, en un restaurant que diu La Garrofera, que està en el polígono de Quart de Poblet, que diu Els Mollons, se reunim ahir, serem 120, 130 músics d'aquell entorn. I d'ahir s'han tornat a reformar músics. Han fet diversos grups que n'hi ha, bueno, que podia dir-ne, però no vull dir-ne tots, perquè potser me deixi alguno i me sap mal. Però, de fet, inclús s'ha creat una associació de pioneros del músic rock i pop d'ací de València. Quatre dècades sense tocar s'han de recuperar i el veterà grup local està aprofitant al màxim esta segona etapa. Durant l'any són diverses les ocasions en les quals toquen el seu repertori. Una segona joventut i unes ganes de tocar que queden demostrades en cada concert que ofereixen.